Avui, remenant fondos del meu magatzem, vull treure a la llum pintures des de coses fetes ara, que encara estan calentes, com això, que no està acabat, aquest que està recent, però està en procés, a coses de quan estudiava. És una mica explicar que, de fet, jo sempre he treballat les coses d'una manera intuïtiva a partir del color. A partir, més que del color, dels colors, dels meus colors, dels que he anat triant durant el temps, podríem dir, no uns colors teòrics, però podríem dir els colors del tub, els colors del marxant de colors, en aquest cas de Can Piera, i de les marques que m'agraden. Hi ha pintures de fa 30 anys, fetes al natural, però en colors no convencionals, retrats fets al natural, intentant treure el color del personatge i inclús paisatges del mar, del port, des de la finestra de l'estudi que tenia llavors al port. Observació de la llum d'un gibrell amb una planta que està creixent. Que, de fet, tornem al mateix de sempre, de què és el que a mi m'ha interessat en pintura, el paisatge humà. Les persones i l'obra de les persones. Tota la meravella del món exterior, intentant filtrar-lo a la meva manera de veure, i encara que quedi una mica retòric, a la meva sensibilitat. La meva manera de veure el món, distribuint el dibuix i, sobretot, treballant el meu color. Si us ha interessat aquest vídeo, continueu amb la vostra fidelitat a les vostres subscripcions al meu canal. Gràcies.